Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres el que arriba per ací als estudis és l'agenda CICOM per presentar-nos este espai de València Clara i Transparent. Bon dia. Bon dia a tots i a totes. Bon dia. Avui quasi que comencem a l'hora, eh? Quasi. Molt bé. Bueno, doncs pues, benvinguts a totes i a tots. Avui tenim un dia carregat de coses, perquè ara vos posarem el sumari. Saludar-vos primer, perquè tenim així la gent que fem el programa. Tenim a Sara. Hola. A Sergio. Hola. I jo mateix, José Ignacio Pastor, i vull saludar a Manolo Tocha, que és la persona que està al control, i a Francesc Fenollosa, de Asicom i Tirant de Veu, que ha estat editant una cosa que vos anem a posar ara. També saludem, que tenim en el programa ja, ara anunciarem el sumari, a Moisés Vizcaíno, que és editor i creador del diari La Veu. Hola. Hola, bon dia. Bon dia, Moisés, gràcies per vindre. Pues anem allà. Siempre me pilles, José Ignacio. València, clara y transparente. Bueno, pues anem amb el sumari. Avui tenim així ja a Moisés Vizcaíno, editor i fundador del diari La Veu, que compleix enguany 10 anys. I ell ens parlarà del valor del periodisme independent i en valencià, a més de moltes més coses que dubtes que ens sorgeixen. També tenim una entrevista a Anna Noguera, del Consell Valencià de Cultura, que ve a parlar sobre neurodrets, arran de l'acte que tindrà lloc divendres baix el nom Neurodrets, Declaració de València. I, com sempre, l'agenda, que esta setmana ve ben carregadeta. Crec que com totes, però n'hi ha que dir-ho. Molt bé. Sí, abans de que entrem en matèria ja, de dir-vos que vam tindre la setmana passada a dos persones de la comissió promotora de Volem i Necessitem un Tercer Botànic, i bueno, pues se va produir ahir la presentació en el Teatre Micalet, que va ser un gran èxit. Si teniu interès i encara no heu signat el manifest o no voleu adherir-se, teniu la pàgina web de volemtercerbotànic.com i dir que bueno, pues estan aplegant més de 80 adhesions al dia i que en breu anunciarem els actes que se faran al llarg de tot el país. Inicialment a Castelló i Alacant estan previstos i el dia 6 de març estan buscant el local per a definir, l'equip de Castelló anunciarà. Vos animem perquè bueno, ja anem per unes 700 signatures, n'hi havia a nit, i bueno, pues està anant molt bé. Bueno, anem a... Benvingut, Moisés. Hola, bon dia. I gràcies per convidar-me, veritat. Home, què menys, què menys. Volem, bueno, pues esos 10 anys, que ha sigut 10 anys de patiment, de gaudir, d'enriquir lo que nosaltres així com tenim com a missió, millorar la dieta mediàtica de la ciutadania valenciana i, a més, millorar-la en la nostra llengua i tocant temes que altres no toquen. Bueno, pues, què és això del diari La Veu? Perquè n'hi ha gent que encara no ho sap. Què és el diari La Veu? Bueno, diari La Veu del País Valencià és un mitjà digital 100% en valencià per conviccions, que es va iniciar aquesta aventura l'1 de gener del 2013. Per tant, l'1 de gener del 2023 hem complit 10 anys i aquest any 2023 estem complint el 10è aniversari. Som això, un diari valencià, en clau valenciana, fet en el País Valencià per professionals, periodistes i tècnics i correctors valencians, per demostrar que també és possible en el nostre país fer periodisme en clau valenciana i 100% en valencià. I encara que siga possible, va ser fàcil? O com van ser inicis? Això de fàcil no ha tingut res. I a vegades la pregunta, dius, si arribi a saber totes les desventures i els mals de caps, doncs igual me ho haguera pensat dues vegades, però això és broma. Hem fet un màster en periodisme i comunicació en valencià, al País Valencià, un màster en el sentit de la pràctica. Nosaltres podem explicar-vos i aportar a la societat la pràctica d'intentar fer mitjans digitals 100% en valencià. I això fàcil no és al País Valencià. No ho era quan vam nàixer en el 2013, recordeu que teníem majories
absolutíssimes del PP en tots els nivells institucionals, i malauradament no ha sigut gens fàcil amb els 7 anys i mig del Botànic. I això ho haureu de preguntar al Botànic. Jo tinc algunes claus per lo que m'afecta a mi, però també ha sigut una de les crítiques que s'han durat en aquests 8 anys del Botànic, malgrat que ojalà es repetisca un tercer Botànic i que no entre el PP i Vox, que quede clar, però bueno, això no vol dir que no siguem crítics. Clar, que n'hi ha millores. Sí, jo crec que moltes. Com valores aquests 10 anys? Pues? Bueno, jo es valore positivament, perquè hem demostrat 10 anys seguits que hem estat fent mitjans digitals 100% en valencià. I això jo crec que per a la dieta mediàtica valenciana, per als estudiants de periodisme, per a les universitats, per a la societat en general, és positiu. Ara, nosaltres som una empresa privada en forma de cooperativa de treball associat, i hem patit molt, i patim molt, però en aquests moments l'enfocament de la història és positiva, perquè ja no sols és l'equip de professionals de la veu, sinó que ens acompanyen vora 1.000 persones agermanades al projecte. I això penso que és molt positiu. Jo estic molt content. Vull dir, la conclusió definitiva dels primers 10 anys és: estem molt contents i estem en un bon moment gràcies a la implicació de la societat. Clar, això que planteges és, jo crec que és fonamental en la vida que tenim ara, el crear comunitat, no? Heu sou capaços de crear comunitat al voltant del diari La Veu. Això vos ha ajudat, ha convertit en una oportunitat el que era una gran amenaça del tancament per les multes injustes que s'ha demostrat que era. Conta'm-nos algo d'aquesta mala situació, després parlarem de la part positiva del xerrament. Bueno, la gent ha de saber que en tota aquesta història dels 10 anys n'hi ha un moment d'enfonsament total que ve a passar això a finals del 2019. I els motius són els següents. Primer, ens falla la publicitat institucional compromesa per a alguns alts càrrecs de compromís des del Botànic, i ho dic així de clar, perquè ells han fallat, ja està, però alts càrrecs, no la gent de compromís de peu, ni els militants, ni els ajuntaments que encara ens ajuden, ni càrrecs de segon nivell, però alts càrrecs que tenien un compromís, valga la repetició de la paraula, amb La Veu, ells van fallar en el 2019. Això va suposar tancar la redacció, que per cert estàvem a la mateixa planta que Ràdio Clara. Érem veïns. Érem veïns. I va suposar plantejar un partim de zero. I per salvar el projecte vam decidir tancar la redacció, anar-se'n 11 o 12 persones molt joves a l'atur, però intentar pagar totes les factures de tots els columnistes, totes les retribucions professionals i no deure res a ningú. Per tant, van dir, mira, l'única forma és tancar-ho tot per no deure diners i pagar-ho tot, i comencem de zero. I ahir va vindre l'aventura de la implicació de la societat. Nosaltres explicarem als agermanats que hi havia que teníem una proposta, i aquesta proposta està pensada per una persona que en sap molt de fiscalitat i de tributació, que és el meu germà, que és economista i du els temes econòmics, i vam dir, escolteu, si pagueu impostos a l'Estat espanyol i una part es feu una donació a una fundació familiar que teníem per ahir per casa els meus pares, igual aquests diners vos es torna a l'Estat, vos resulta pràcticament zero o molts pocs diners i ens podem finançar. I aquesta aventura que va començar així, pues, ja ha replegat unes 1.000 persones, també algunes empreses i entitats que ens ajuden, i poc a poc ens hem recuperat. Molt interessant, i jo crec que sempre ha sigut despertar aquesta innovació que també crec que en algun moment tindreu que explicar altres iniciatives socials que dir, bueno, pues, també algunes entitats s'han convertit en fundació per a poder tindre aquests beneficis, no? Clar. Com funciona el SACHE? Bueno, I aclarir que a finals del 2019 s'enjunta el tema del tancament del finançament de publicitat institucional de tot l'entramat de la Generalitat Valenciana. A finals de 2020 ens enterem que en el 2019 s'havien repartit 12 milions d'euros en publicitat institucional, és a dir, que La Veu haurà pogut ser salvada econòmicament perfectament. No en els 12 milions. No, nosaltres només necessitàvem uns 150-170.000 euros dels 12 milions. Vull dir que tampoc havíem demanat una gran talla d'aixòs 12 milions, però en aquell moment ni ho sabíem, que hi havia 12 milions, perquè tot això va eixir a la llum per l'aconseguiria de transparència un any després, aquesta informació. Però a finals del 2019 sí que hi ha un atac del Confidencial a La Veu, casualment. En novembre es comencen a atacar-nos a La Veu d'estar finançant, imagineu-vos, a punt de tancar l'empresa, que estàvem finançant el procés d'independència de Catalunya. Aquí dius, bueno, això és una locura impressionant.
Per què? Perquè tenim proveïdors de Catalunya, però bueno, és que Mercadona té supermercats a Catalunya. Efectivament. I moltes empreses valencianes, que ho fa tot en castellà, tenen relacions comercials en Catalunya i en la resta de l'estat espanyol i en la Unió Europea i en el món, vull dir, escolteu. És a, que... a més que el domini lingüístic. Anava a dir que tots sabem que Juan Roig patrocina el procés de Catalunya. Tots els dies. Este home, per favor, vull dir, tiene negocis a Catalunya, no té res a veure en estar d'acord o no, o en participar o no del procés aquell que van tindre els catalans. Però hi ha un atac del Confidencial i després hi ha una inspecció de treball molt dura, que ens reclama molts diners a la veu, perquè arriben a la conclusió de l'inspecció de treball de dir que tots els col·laboradors freelance que feien a millor un article o dos al mes, que totes aquestes més de 100 persones eren de la plantilla i els tenim que tindre d'alta en la Seguretat Social en el règim general. Això, per exemple, a Bernardo Guzmán, que l'acaben nomenar coordinador de tot el grup, tant el Radio València, el ASER, com el País, deuria posar-lo a tremolar, perquè clar, imagina tu, si vosaltres teniu 100 col·laboradors, el que tenen altres empreses, com el grup de premsa ibèrica, però fins i tot van donar d'alta a una notaria en la que havien fet una sèrie d'instruments públics, d'unes escriptures públiques, a eixa notària que no es pot, un notari no pot estar en el règim general en l'estat espanyol, també l'havien donat d'alta d'ofici. Tota aquesta locura d'una inspecció de treball que va dur tots els mesos del coronavirus es va mantenir al final del 2020. Clar. No es van mai notificar res. I això, misteriosament, gràcies també s'ha de dir als càrrecs de compromís, que altres càrrecs de compromís i del Botànic i de polítics d'esquerres de l'estat espanyol, doncs van dir, ei, això n'hi ha que parar-ho, perquè és una autèntica barbaritat. No per lo que ha fet la veu, que no ha fet ninguna il·legalitat, clar, sinó perquè això porta unes conseqüències per a tots aquells que contracten un freelance de veritat. Un freelance de veritat és una persona que el fa una feina puntual, té la factura i viu d'una altra cosa. Efectivament. Però que nosaltres a ninguna d'aixes persones teníem en plantilla, ni venien a la seu de la veu, ni estaven allí, ni es donàvem indicacions, no tenien una relació laboral. Nosaltres som una cooperativa de treball associat de 10 persones. Ja. Fins i tot la inspecció deia que no teníem treballadors en la cooperativa. Pues, bueno, vale, però aquestes persones com... bueno, mai ens van contestar les al·legacions. Van rebre una telefonada d'un funcionari d'inspecció i molt amablement, molt educat i en valencià, em va explicar que s'arxivava l'expedient i punt. Ja està. Mare meva. Que inseguretat jurídica per a alguns. Sí, però José Ignacio, clar, nosaltres parlem de comunicació, de periodisme, clar, de llibertat d'expressió, però imagineu-vos tota la deriva que està tinguent el sistema judicial espanyol, no? Bueno, és molt greu, no? No, això és bestial, i de fet anunciem que en una propera sessió tindrem a la gent que ha creat una associació de víctimes de notícies falses, clar, perquè, clar, vosaltres sou víctimes també d'una notícies falses que se posa, totalment, i a partir d'ahir se fa una pilota que diu ja te pots llevar, que si t'han tirat un poal de merda damunt, ja te pots llevar. Clar, després d'aquesta situació, com torneu a veure la llum al projecte per a traure-lo tot endavant en forces que cada vegada, no? Sí. Les forces per a continuar endavant a lo millor s'anaven menguant, perquè quina situació. Com que siguem humans, doncs en algun moment de llàgrimes, de patiment, jo personalment he estat a punt, jo que sóc advocat de professió i en sóc molt conscient, per culpa d'aquestes irresponsabilitats i per culpa d'aquestes històries hem estat a punt d'entrar en un concurs de creditors i ser insolvent de per vida, de perdre tot el meu patrimoni, que dius, bueno, però escolteu, jo simplement sóc un ciutadà de peu que un dia vaig tindre una idea de dir, bueno, jo crec que el meu país, el nostre país valencià, necessita un diari d'actualitat generalista en clau valenciana i 100% en valencià. Només hem vingut a fer això, És que no hem vingut a res més, ni hem vingut a que tanque cap altre mitjà de comunicació, ni a amargar-li la vida a ningú, simplement dir la pregunta, cal que tot el País Valencià tinga almenys un diari generalista digital en clau valenciana i en valencià que defense els interessos dels valencians? Això és positiu per al país? Això fa mal a algú? És que clar, és que són coses molt bàsiques, coses molt bàsiques. I és que estem parlant d'un atac, has dit, des del Confidencial, és a dir, des de propis mitjans de comunicació, però també des de la judicatura, o sigui, apareix... No des de la judicatura, des de la inspecció. Bueno, des de la inspecció. Però estem parlant de... Són àmbits diferents que ataquen al mateix objectiu. Clar, o sigui, tu a què creus que es pot deure això? No, mira, és que casualment, quan ja van tindre accés a la documentació de la inspecció, quina casualitat que
s'inicia la inspecció sense saber-ho nosaltres el mateix dia que és la notícia del confidencial. Jo no dic que estiguem connectats, jo només vos dic i vos informe als oients que és el mateix dia. El mateix dia es publica un article en el confidencial i el mateix dia s'arranca la inspecció de treball. El mateix dia, per quatre inspectors. I per inspectors d'alts rangs, de la inspecció de València. Estem parlant de gent molt potent. Una casualitat de la vida. Una casualitat. Quan, a més, s'ha sobreseït, s'ha arxivat i no heu tingut contestació formal ara. No. La qual cosa, imagina't el simplement patir. Imagineu-vos enviar 100 i pico SMS als mòbils de tots els col·laboradors i tots els proveïdors, foren o no col·laboradors en continguts de la veu, i després un altre SMS, un SMS donant-los d'alta d'ofici. Imagineu-vos la gent cridant-nos... Bueno, clar, incompatibilitats d'alguns, problema per lo que has dit, inclús un notari que jo recordo l'assessora fiscal del notari que em va maltractar per telèfon i van tenir mitja hora pegant-me un crits que diguin-li, però anem a veure. Que no han fet res. Que no han fet res malament. Jo he anat a la notaria del seu client, hem fet unes escriptures de notarials i li hem pagat els honoraris. Vull dir, esta dona no l'he clavat en cap lió. Estas queixes vostè les dirigeix a la inspecció de treball, no a mi. Vull dir, clar, una locura, però és la força que té les fake news per tot això ben muntat, administració o sistema judicial i els mitjans del poder, del gran poder, poden arribar a fer molt de mal. Clar. Bueno, jo crec que afortunadament s'ha passat pàgina. Sí, de moment sí. N'hi ha que aprendre, o sigui, no n'hi ha que oblidar, perquè... Però teniu un plantejament molt xulo per al dissabte vinent, que és un dels motius també de xerrar. L'heu nomenat un acte que és el Consell de Seguiment Especial dels 10 anys de la veu del País Valencià. En què consistís aquest Consell de Seguiment i què esperes obtindre d'aquesta sessió? Sí, als inicis de la veu ja farem una primera reunió el primer any i després, durant alguns anys, vam ser capaços de convocar a la gent agermanada perquè una vegada a l'any ens reunirem i farem una anàlisi de la situació econòmica, de la línia editorial i de la feina feta. Això, alguns anys, mentre estàvem en aquest edifici, no es va fer, perquè ja això seria qüestió d'una altra tertúlia, i després ho hem recuperat. Des del 2020 ho hem recuperat. Aleshores, convoquem una reunió anual en persona, en participació directament, que poden assistir els que vulguin, i fem això. Enguany és especial. Enguany és especial perquè estem contents de celebrar 10 anys. Que això no vol dir res, perquè cada 1 de gener has de lluitar per aquest exercici. Però, bueno, complir 10 anys, al final dius, ostres, és que hem sigut una dècada fent això. Per tant, és especial i el format que té este consell són 3 converses, multitud de persones que han estat al voltant del projecte o que són persones importants en allò de fer periodisme en català o valencià al País Valencià, i després té una part corporativa que explicarem com està la situació de l'empresa, que ja vos anuncio que està molt bé en aquests moments. Han pogut tancar el 2022 en un resultat econòmic positiu, i el 2021, vull dir que això està molt bé. I a banda, feu un homenatge a Rafa Arnal, amic d'esta casa i amic també, no sé com està la salut, perquè estava un poquet tocaet, però... Sí, en aquests 10 anys volíem fer aquest consell i acabar en un dinar, i un dinar que fos un homenatge, tampoc ninguna cosa burocràtica ni formalista, però simplement compartir un dinar en alguna personalitat del país. La primera vegada va ser en Josep Lluís Albinyana, en Antella, ho van passar molt bé, ens va contar moltes històries, va ser molt bonica. Este és un dinar, vull dir, ahir se li diu a l'homenatge, mira, digues el que vulgues. Això sí, després el farem les preguntes que considerem i farem un cafè. Ixa activitat que es feia antigament, allò de parem màquines i xerrem un dia. No? Després van homenatjar a Paco Muñoz en Alzira. Molt bé. I ara és Rafa Arnal. Jo crec que Rafa Arnal és un home que es mereix. Ell no és partidari d'aquestes coses burocràtiques, però jo crec que un país que no se'n recorda dels seus, i Rafa Arnal és un dels nostres, en el sentit de lluitar per la llengua, pel país, per la justícia social, és una persona que s'ha dedicat en cos i ànima tota la vida a ser editor, a anar per les fires. Jo crec que es mereix, com a mínim, un dinar tertúlia en forma d'homenatge,
que conduirà a presentar a Rafa Xambó i xerrarem en ell, ja està. És així de senzill. Rafa, en vegada d'anar a esmorzar en ell a Tavernes, doncs pues, mos juntarem en un altre espai. Clar, clar. Rafa és un nomenot del País Valencià, Rafa Arnal, i la gent ha de saber qui és. Anava a dir que si li deixeu començar a parlar ja no feu preguntes. Bueno, ell sap que té el temps limitat, perquè li asga feedback. Li costa, però bueno, sempre és un pou de sabidoria, perquè com a llibreter, com a editor, com a distribuïdor, com a activista, com a escriptor. Clar, i sap moltes històries de per què els valencians avui en dia som el que som, no? com a col·lectivitat. Efectivament. Bueno, pues estem aplegant al final de l'entrevista. No sé, primer, una pregunta que Isara també te vol fer pregunta i tal. Com, o sea, el que no coneix encara el diari La Veu, el que s'està perdent, com pot trobar el diari La Veu? És molt senzill, poses diari La Veu del País Valencià en buscadors d'internet i si no, entres al domini diarilaveu.cat, ja està. .cat ho aclareix, no és perquè siga de Catalunya, .cat és per llengua catalana o valenciana, perquè és un domini lingüístic, de tot un àmbit lingüístic, això n'hi ha que explicar-ho, per si a casa algú té algun dubte. Toca aclarir molt. Sí, però ho aclarim amb simpatia. Vull dir, és una qüestió didàctica. O sigui, .cat és de Catalunya. No, .cat és del domini lingüístic de la llengua catalana, que nosaltres anomenem valencià al País Valencià, i ja està, n'hi ha que aclarir-ho. Ni vol dir gat, que és la traducció de l'anglès, ni vol dir república catalana, perquè si algun dia tinguin ells una república, doncs el seu domini seria RC, però no seria .cat. Està clar. I en aquests 10 anys que s'ha demostrat que es pot fer premsa en valencià en els seus pros i contres que vos heu trobat, han sorgit altres iniciatives 100% valencianes? O... Sí. Nosaltres, a part de fer el diari La Veu, hem estat fundadors de l'entitat Amic Valencians, associació de mitjans i d'informació i de comunicació valencians. Existia a Catalunya i han fet l'associació valenciana. Per tant, ahir dins de l'Amic tenim uns quants mitjans, bé, de nivell local, comarcal, que bueno, i a més històrics, que està a Saó, que és un històric. O sigui, que en som uns quants, però jo sí que la reflexió que faig és que s'han perdut 8 anys i podrien ser uns quants molts més i, a més, molt més potents i haver creat ocupació. Això és una llàstima. Efectivament. No? A més, això que comentes ara, algo que havíem parlat per telèfon, el Joan Escrivà, que és el creador del Camacuc, i col·laborador també d'esta casa, és el nou vocal del Consell de Gestió de Xicom per a publicacions periòdiques valencianes i altres activitats. I sí que tenim interès en impulsar una cosa que vam fer fa anys, con Sequi Castellano, i quan estava l'Associació de Publicacions Periòdiques Valencianes, van crear el Quiosc Valencià. Correcte. I volem, bueno, pues presentar Amic en un acte públic, però que, a més, crear comunitat, perquè està clar que, per exemple, a nivell d'Espanya, el diario.es ha fet també algo semblant a lo que esteu fent vosaltres, d'altra manera, sí, però les jornades que va fer a València va demostrar que fer una crida als usuaris i que puguen participar, perquè inclús vosaltres també doneu la possibilitat d'aportar idees i tal, és crear força. I per tant, si no ho salven els polítics, pues, o els partits o els governs, tindran que salvar la ciutadania, no? Com tots els grans canvis ha sigut el poble el que ha arrastrat els polítics i els que han tingut el poder a fer-los els canvis. Jo, per exemple, sempre poso dos exemples de lluita social molt importants. Ells que són més joves no se'n recordaran, però va haver un moment que els que havíem d'anar a la mili es va sorgir el moviment d'objecció de consciència i d'insubmissió a l'estat espanyol. Això va ser, això és de qüestió d'estudiar-ho, no? Perquè és un moviment organitzat per la pau i antimilitarista que va tenir els seus èxits, no? Això va acabar amb va ser la pressió, el grup de pressió que va acabar amb l'obligatorietat de la mili. I després hi ha un altre grup de pressió, el moviment LGTBI, que allò que jo sóc jurista, aconseguir que dues persones del mateix sexe puguin casar i puguin ser matrimoni, això és molt revolucionari. Per tant, qui ha aconseguit aquests canvis? La gent del poble. Efectivament. Qui ha aconseguit fer ensenyament al valencià? Per què n'hi ha ensenyament en valencià al País Valencià? Per la gent del poble, pares, mestres i alumnes. I aquests canvis els hem de fer des de la societat. No podem dimitir i dir, com ja he anat a votar, d'ací 4 anys tornaré a anar a votar i que em facin la feina. Bueno, ells estan allà, han de fer la feina, que són els polítics, però nosaltres els hem de pressionar de manera pacífica, amb intel·ligència, amb contundència, amb arguments i amb accions. I això és no sé, podríem dir, jo sóc activista i això és el que a mi em fa bullir la sang.
Bueno, i a més, agrair-te perquè, bueno, pues un advocat com tu, que té la vida solventada per altra banda, demostra que ese activisme i ese tornar a la societat, d'alguna forma, una idea, pues, bueno, pues 10 anys ahí patint, però a la vegada gaudint de veure una realitat. Moltes gràcies. A vosaltres per aquesta oportunitat. Gràcies a Ràdio Clara i al vostre programa. Moltes gràcies. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Bé, a continuació tenim una experiència interessant que ara vos presentarem. Avui anem a sentir-la, però la tindreu també en paradiferit en el canal de YouTube, en imatge, perquè és una entrevista que vam fer ahir per la vesprada a Anna Noguera. Passem a escoltar-la. Hola, bon dia a totes i a tots. Estem així de nou i avui fem una experiència perquè tenim una convidada d'honor, és Anna Noguera. És membre del Consell Valencià de Cultura i persona molt dinàmica en tots els temes culturals. Molta gent ja la coneixeu, és una bona amiga i bueno, pues, no podia estar present en el programa, però anem a sentir això que estem gravant-lo dimarts per la vesprà. Bona vesprà, Anna, com estàs? Hola, pues molt contenta d'estar així en el programa i de poder contar tot el que anem a fer el pròxim divendres. Moltíssimes gràcies. Avui fem esta entrevista, la fem Francesc Fenollosa, que sabeu que de Asicom i Tirant de Veu, i jo mateix, José Ignacio Pastor. En algun suport, com el Sergio Arias i Sara, que ens han enviat algunes preguntes també, perquè no se podien connectar. Anem allà. Ens va cridar molt l'atenció, i sabeu que en el programa anterior vam posar en agenda una declaració de València, una trobada que n'hi ha el dia 24, que ara parlarem d'ella, sobre els neuroderets. I això dels neuroderets, des de Asicom, sempre hem tingut molt d'interès en saber este tipus de coses, de què estem parlant, com estan afectant-nos a la vida personal, com moltes vegades treballem el tema de pensar globalment i actuar localment, però en ocasions hi ha que pensar localment i actuar globalment, com crec que és l'espírit d'això que estem parlant. Contamos, què és això dels neuroderets, Anna? Bueno, pues els neuroderets ixen de la Fundació NeuroRights Foundation, que la va plantejar, que la lidera Rafael Juste. Rafael Juste és el neurocientífic espanyol, és metge, perquè ell sempre vol que diguem que és metge, perquè té voluntat de compromís social, que treballa en la Universitat de Columbia en Nova York. Ell va a plantejar, ell diu que és metge perquè ell es va posar a investigar el cervell, sobretot per la qüestió de la impotència que sentia quan tenia que curar malalties com l'Alzheimer, el Parkinson, la ceguera, la paràlisi. No? Entonces, ell va a presentar a Obama en el 2013 el projecte Brain, Cerebro. I Obama va quedar encantat i la veritat és que el va agarrar com a projecte estrella. Entonces, bueno, Rafael Juste va posar en marxa aquell projecte que era molt xicotet en el seu moment, però ara mateix són 6.000 milions de dòlars i 550 centres públics de tot el món interconnectat, el que ell està liderant, no és cap tonteria, és, en aquests moments ell és el líder mundial i a mesura que ell anava investigant en la neurociència, i els passos que se van donant, ell troba que la neurociència pot ser un bé per a millorar la salut de la humanitat, però també per a construir un nou ser humà. Un ser humà que puga tindre interfaces connectades internament o bé cascos en el cervell que poden curar-lo, però també, ell sempre diu ara, diu, però, tot el que cau en mans comercials, privades, tot el que no és bé públic de la salut té un risc molt gran. I ahí és on entren els neurodrets. I ell ha plantejat 5 neurodrets, que és el que nosaltres farem el divendres. La privacitat... Seria, Anna, disculpa'm, això seria el que recull, diguem-ne, la declaració dels neurodrets. Sí, que se pretén incorporar també a la Declaració Universal de Drets Humans. Ara parlem d'això també. Clar, ara parlem conte lo que són els neurodrets, sí, que ell planteja i que nosaltres agarrem tal qual.
Privacitat mental, en la declaració s'explica lo que és, però ojo, la privacitat mental, que cualquier neurodata obtenido de medir la actividad neuronal se mantenga en privado. La identitat personal, és a dir, que se desarrollen límites para prohibir que la tecnologia interrumpa el sentido de uno mismo. Per què? Perquè el compte sempre que estem en un moment on els drets humans protegeixen el jo, però no n'hi ha drets que protegeixen la manipulació de la identitat. El tercer seria el libre albedrío, és a dir, que tinguem el control nosaltres. El quarte, l'acceso justo a l'augmento mental. Per què? Perquè en interface podem tindre el que ell diu un nou humanisme, és a dir, quasi cíborg. Pensem en pel·lícules, un transhumanisme, no? Pel·lícules de ciència-ficció. Això està allà i arribarà. I el quin, la protecció contra el sesgo. És a dir, són 5 neurodrets que este any, que a més coincidís, que és el 75 aniversari de la Declaració dels Drets Humans, la declaració no es pot modificar, no es pot canviar, però sí podem elevar nou drets. Drets que siguen del canvi climàtic, drets que siguen de la migració o drets que siguen de la ciència i de la tecnologia. I ahí estem. I ahí estem. He de dir... Has plantejat alguns aspectes que te pregunte, de totes formes ara parlem de en què consistir l'activitat i a més. Has comentat, perquè sí que s'està llegint notícies de que estimulant el cervell se pot augmentar la capacitat, però has dit alguna cosa així com en prudència o en control, perquè clar, per a persones discapacitades pot ser molt bé, però clar, això sempre sabem que la gent que té pasta pot intentar fer alguna cosa de manipulació del cervell. Què vol dir clar, això? Pues a ell personalment li preocupa, i això va ser el que me va cridar l'atenció, que ell diu obertament que empreses com Facebook, Google o Neuralink del nostre amic Elon Musk, que és una persona molt intel·ligent però molt perillosa, és l'home més ric del món, igual que envia satèl·lits con Starlink, està treballant en Neuralink. Per cert, té una denúncia del govern dels Estats Units per haver atemptat contra la vida de 1.500 monos, justament manipulant el cervell dels animals. És a dir, no és cap tonteria. Bueno, pues Rafael Juste sempre diu, això en aquestes mans, en mans privades, pot trencar la humanitat, fer una desigualtat molt gran, perquè, clar, podrà tindre accés a aquell que tinga els diners. Però no solament això, sinó també el que pot és llegir-se el pensament. N'hi ha una dona que va eixir fa molt poquet en una revista, bueno, en El País, en una entrevista molt poquet, a finals de gener, que és Divya Chander, que és la presidenta de neurociència de la Singularity University, també dels Estats Units, que diu exactament que igual que es pot hackear un telèfon, podrem hackear el nostre codi neuronal. Wow, exactament. Jo no m'haverà clavat en esto si no fora els propis científics en un valor molt humanista els que estan alertant. I són molts. N'hi ha una comunitat científica vinculada a NeuroRise Foundation que estan dient, per favor, esto té que tindre una regulació com els trasplantes, que a més Espanya en això és modèlica i pionera, com els fàrmacos o com les operacions que en Europa, en països desenvolupats, estan lògicament en moltes garanties, no? I són els propis científics que estan dient no podem parar d'investigar, però té riscos comercials i de poder, sobretot de poder. I en això estem. Per cert, sí que vull dir que no se m'oblide que, a excepció de Xile, que és l'únic país que ha modificat la seva Constitució i té un article on diu que se preservarà la identitat del jo, en això estem, València serà la primera. València serà la primera. I hem quedat, a més, ja l'hem parlat, en el Parlament Europeu, la Comissió de Ciències del Parlament Europeu i en la UNESCO, en el seu representant Rodríguez Uribe, que enviarem la nostra declaració una vegada passi el 24 en les firmes que s'arrepleguen. És a dir, que estem molt contents. Sí.
Molt bé, perquè, clar, sorprèn que una persona com tu, del Consell Valencià de Cultura, filòsofa, que eres filòsofa, entres en aquests aspectes, però, bueno, tu sempre has tingut una tradició també per la preocupació de l'ètica. M'imagino que els codis de bioètica tenen molt que veure això, és a dir, que també moltes vegades han sigut molt no progressistes les comissions de bioètica per els temes de l'avortament, etc. Però en aquest cas està molt bé que un sector general progressista i de més puguem intentar posar límits, perquè clar, això és intentar posar límits a una qüestió complicada, però bueno, que València tingui aquesta declaració és molt interessant. Mira, més que límits, que és una cosa que una paraula que no agrada als científics, quan tu dius, n'hi ha que limitar, te diu, no és això, n'hi ha que regular, n'hi ha que establir els controls de que siga un bé públic, no? I ells lo plantegen així, perquè és que és evident que estem en un canvi, en una evolució. El propi Rafael Juste planteja, i jo crec que lo fa molt bé, que diu, estem en el mateix moment que estàvem en el Renacimiento, una època en la que es va descobrir el cos, varen ser les primeres anatomies, la primera vegada que se va obrir el cos humà en assombro i en meravella, però es va estudiar el fetge, el cor, tot. Ara mateix estem en el cervell. En el cervell, a més, en una complicació, i és que és el més magnífic que tenim. Per exemple, no sabem encara ni se sabrà a on tenim allotjat un pensament, o on està la memòria, o com podem fer connexions. Però sí se sap, i és el que estan estudiant, com tocar una neurona, que són 86.000 milions, per a curar justament una paràlisi, una ceguera o l'Alzheimer. És a dir, que és fantàstic, però estem en un nou humanisme, eh? Estem en un nou humanisme. És a dir, manipular el cervell no és el mateix que el del renaciment del cos, però estem claro. En un renaciment diferent. Bueno, dies, el dels límits, està clar que als científics no les agrada, però també la reflexió, així, no sé, m'imagino que tu també ho esteu plantejant, la línia mundial, sobretot europea, perquè això va tan ràpid que se va cap a codis d'autoregulació, corregulació, etc. El problema és que després qui controla això? Així tenim, per exemple, pues, tot el sector audiovisual, de competència, d'economia, tenim la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, que se declara normalment incompetent per a poder controlar els codis de regulació que s'han adoptat i s'han negociat, no? Entonces, clar, això té molta distància, però ve con allò de clonar humans, lo de la Dolly, que si els xinesos no tenen els mateixos codis i tal, crec que realment és molt important, és complicat, però almenys jo crec que esteu plantejant un repte important, no? Què feu, el dia 24? Què aneu a plantejar? Vale, el dia 24... Sí, que tenim, a més, una assistència impressionant de científics, ètics, juristes i, a més, públic en general, i que és obert a tot el món que vulga vindre, en el Museu del Carmen, en el Centre Cultural de Cultura Contemporània del Carmen, a les 12 del matí. El que anem és, primer, a tindre... Cal escriure? Cal fer una inscripció o alguna prèvia? No cal. Es pot anar directament, no fa falta. La gent per tant, Centre de Cultura Contemporània del Carmen... el dia 24 a les 12 del matí en la sala capitular, m'imagino que serà. La sala refectori és. Que, bueno, la gent d'allí ho indicarà enseguida, la sala refectori. Bueno, el que anem a fer és primer tindre una sèrie d'intervencions, la primera d'elles i més extensa, la de Rafael Juste, que és la que tot el món que va vol escoltar, perquè a més hem de dir també que la seva generositat ha sigut impressionant. Ell ve gratuïtament. Ell venia ve a Madrid a fer uns treballs de los que ell té que fer i ha aprofitat el viatge per acostar-se a València i és d'agrair. Parlarà ell i després tenim una mesa redona on parlarà, per una banda, Ángel Barco, que és el director de l'Institut de Neurociència d'Alacant, del CSIC, el primer institut de neurociència de tota Espanya, molt important reivindicar lo que la gent que treballa. Estarà José Miguel Carmena, que a més ve també con Álvaro Pascual Leone. Els dos són dos valencians neurocientífics. Álvaro Pascual Leone treballa ara mateix en Harvard
i José Manuel Carmena en la Berkeley. I venen també perquè venen a acompanyar a Rafa en Madrid. Entonces s'acosten també i parlaran. I per l'altra banda, perquè no volem oblidar la ètica i els drets, estarà Fernando Flores, director de l'Institut de Drets Humans de la Universitat de València, i Adela Cortina, que és la que està involucrada en tot el món de bioètica, ètica, d'intel·ligència artificial, etc. Entonces tindrem les dues visions, la neurociència i la jurista i dels drets humans i la ètica. Molt interessant. Sí, dir-vos que després en el YouTube, quan podeu veure això, en diferit, posarem els enllaços a la pròpia declaració de València, que ja la podeu entrar en la pàgina de l'Institut València de Cultura o en la pàgina del propi Centre de Cultura Contemporània del Carmen. Per tant, és molt interessant poder llegir el que se planteja en aquesta declaració de València. Te veig molt il·lusionada, no, Anna? Perquè ha sigut pues un treball... A veure, moltíssim, perquè a més va ser ha sigut una cosa que no esperava. Esto era una idea que jo tenia des de fa molt de temps. Jo des de fa molt de temps seguís tota l'evolució de la neurociència entre molta admiració i molta preocupació. És esto que dius, oh, esto que vol dir, no? Entonces tinc assombro, però també preocupació. I seguís a Rafael Juste des de que vaig ir en el programa Brain en Obama, que fa moltíssimes entrevistes. Però quan me va a cridar l'atenció va ser la creació de la Fundació Neurorights. Jo plantegé en el Consell Valencià de Cultura fer un informe i a mesura que feia l'informe, en novembre-desembre, pensé que no estava bé citar-lo sense dir-li alguna cosa. I vaig escriure-li a la Universitat de Columbia un correu i va contestar. I vàrem intercanviar Zooms i converses i ell es va oferir, jo li vaig oferir un Zoom des d'allí, va dir que sí, però després venia a Madrid i va dir que s'acostava, que li interessava molt el projecte, que necessitem mentalitzar-nos de lo important que és. Fixa't, el Parlament Europeu en 2016, que fa 4 dies, va fer una llei sobre la intel·ligència artificial, la tecnologia i els robots. Molt interessant. Una de les coses que diuen és que els robots nunca podran fer dany a los seres humans. És a dir, que per a que el Parlament Europeu. I ara nos costa que el Parlament Europeu està interessant també, igual que la UNESCO, en el tema de neurodrets. Entonces, bueno, pues ha vingut tot rodat, estic entusiasmada, perquè crec que és un pas molt important, perquè posa en valor no solament València i el Consell Valencià de Cultura, sinó la gent que està treballant en la ciència des del compromís amb l'ésser humà, no? Que jo crec que és el més important. Perquè si no, no entendem nada. Tot no té preu i tot no es pot comercialitzar i tot no es pot deixar en mans de empreses o de gent que té moltíssims diners i que com sempre, és el negoci, no? Este món nostre és molt dual, molt desigual, n'hi ha molts problemes i la nostra obligació és solventar-los de la millor manera possible. Quins trets fonamentals planteja la declaració? O la declaració, a banda d'una declaració en si, que està molt interessant el que planteges de la relació entre drets humans, inclús alguns temes, ara quan parlaves de que els robots no puguen fer mal, de seguida ens ve al cap el 2001 Odissea de l'Espai, no? O sigui, que el Halley i el robot que se revela i té vida pròpia, no? I una pel·lícula encara, José Ignacio, una pel·lícula encara posterior del 2004, que és I, Robot, justament, Will Smith, on planteja justament que sí que hi ha una revolta dels robots. Efectivament. Per tant, tot és possible. Sí. Entonces, la declaració, jo volia que digueres què mesures planteja, perquè a banda de moltes vegades n'hi ha que una declaració i que a més la primera siga a València ja és un pas interessant. Sí. Però què planteja o quines mesures serien recomanables que ja que heu tingut la iniciativa d'aquesta declaració per a continuar regulant aquesta situació? Pues mira, tenim que regular coses en els 5 neurodrets que hem plantejat i que s'expliquen. El que nosaltres plantegem en la declaració és que tot el que té que veure en productes de la neurociència, bé siguen interns en un xip o bé siguen gafes, pulseres, cascos externos que se connecten al cervell, que no deben vender-se com electrònica de consum.
sinó que són aparatos mèdics i, com a tals, tenen que tenir l'aprovació de les autoritats sanitàries. És a dir, tenen que estar regulats i tenen que estar a disposició de tot el món. Això és la primera de les qüestions que volem, és a dir, que no se comercialitze, perquè en aquests moments ja n'hi ha una empresa americana que ja té cascos que ixen al mercat i que els cascos són justament per a la realitat augmentada, és a dir, per a que tu puguis anar en el casco en el teu ordenador, en el cap, i connectar-te en els ordenadors que vulguis. Però, clar, tot això va, com sabem bé, a una nube, a un lloc on la protecció de dades no està garantitzada. I això sí que pot permetre una lectura del cervell. Per tant, lo primer que diguem és que això té que estar regulat per autoritats sanitàries i té que ser un bé públic de la medicina, no de la comercialització. I lo segon és que estem en un moment decisiu com a espècie, que el que, com diuen els neurocientífics, el que avui es pot fer en un rató, lo farem en menys de 10 anys, amb les persones. Registrar l'activitat cerebral és factible. Per tant, això és el que té que tindre unes garanties i no es pot permetre. Dona lo mateix que n'hi ha en empreses com Neuralink, invertint milions i milions i milions i contractant a personal investigador científic, pagant el que siga, però això no es pot permetre. No, perquè si no estarem fraccionant clarament la humanitat, no? I hi haurà una humanitat en una realitat augmentada molt potent i n'hi haurà una altra que efectivament siguem o estem submisos o a disposició o controlats o senzillament ser humans, pues, com som ara, no? N'hi ha un antropòleg, Eduard Carbonell, que és un dels directors d'Atapuerca, que diu, m'interessa moltíssim les opinions també dels antropòlegs, perquè són molt, molt interessants, diu que per a mitjà d'este segle, pues per als anys 60, ja serem 4 espècies d'humans. Serem la que coneguem, la que estiga ja manipulada per mitjans electrònics, la que estiga en parts ja tipus cíborg, és a dir, 4. Comenta ell, i que això generarà subespècies d'humans, i que això és una realitat. I jo, com dic sempre, no és una qüestió solament de que els filòsofs, que a vegades nos diu, és que esteu per dalt, no? No, per primera vegada, jo crec que en aquests moments la filosofia és la que té que baixar a terra tota la investigació científica. Té que posar els peus en terra i dir, vale, esto sí, però així, i esto no, ¿por qué no? Vull que dir, no podem estar fent filosofia de nubes, sinó tenim que fer filosofia i ètica de terra, no? I posar els científics als peus en terra. Esa és molt bé. Jo crec que, escoltant-te, realment hi ha una part d'utopia en el que estàs plantejant, però és l'única forma de lluitar contra la distopia que estem imaginant, no? Perquè clar, això sembla que és imparable i al més hem de frenar-lo o regular-lo de la forma que pugui ser. Però clar, tots sabem que els grups de pressió, els lobbies, la pasta, complica molt, inclús alguns països que quan no se pot fer en un país desenvolupat, pues se'n va la investigació en un món global, no? Pues molta sort en el tema, se'ns acaba el temps. Moltes gràcies per estar així i per portar aquesta esperança a València i seguirem treballant el tema. O sea, seguirem, bueno, a tu te podem seguir perquè eres múltiple iniciatives, con lo cual pues serà un plaer tornar-te a tindre en el programa i bueno, pues esperem també te farem aplegar les preguntes o les qüestions que hemos, perquè el programa és en obert i també pot haver preguntes a través del chat, a través del WhatsApp, del Telegram o en telèfon directament. Moltíssimes gràcies, Anna. A vosaltres, Francesc. Molt bé, moltes gràcies. Recordem que serà este pròxim divendres, dia 24, al Carmen, al Museu del Carmen. D'acord? A les 12 del matí. Molt bé. Penjarem la documentació, per a saber-ne més, que sempre fem. I, bueno, pues,
molta sort i esperem que inclús els mitjans de comunicació, la política, els organismes internacionals recolzen esta declaració de València respecte als neurodrets. No? Tindrem la presència i el suport del president de la Generalitat i també de la ministra de Ciència. Ella ve, clausurarà l'acte i, a més, vol portar-se la declaració a Madrid i fer també algun tràmit. És a dir, sí que donaran suport des de les autoritats polítiques, la qual cosa bueno, pues, també és una esperança. Moltíssimes gràcies, Anna. Estupendo. Vinga, pues seguim en contacte i sort i ànim. Vamos. Gràcies. Salut, que vagi bé. Salut. Moltes gràcies. Adéu. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Visualització socials valencianes. Ens presenten... A la gent del Vigo. L'agenda d'Asicom. Bon dia. Comencem ara amb l'agenda que ja us hem avisat que ve ben carregadeta. Per a començar, avui mateix, a les 7 de la vesprada a Carrer Volta, tindrà lloc la ponència Què es respira al port?, on el professor grec Vasil Tselentis parlarà de la situació del port del Pireu, a Grècia, un dels 10 més grans de la Mediterrània. En relació, clar està, amb l'ampliació del port de València i el futur que pot esperar aquesta ciutat. Demà, a les 7 de la vesprada, Joaquim Bosch, magistrat i membre de Juezas i Jueces per la Democràcia, estarà també a Carrer Volta presentant el seu nou llibre, Pàtria en la cartera. Ja ho hem escoltat, però recordem que aquest divendres 24, a les 12 del migdia, el Consell Valencià de Cultura organitza al Centre de Cultura Contemporània del Carme l'acte Neurodrets, Declaració de València, un acte amb la intervenció de múltiples experts en la matèria que abordaran en la importància del coneixement d'uns drets dels que encara no s'han parlat el suficient. El mateix dia 24 es celebra el primer congrés Una mirada transversal de l'oci nocturn amb perspectiva de gènere, organitzat per Sota Terra amb la Universitat de València. És una jornada pensada per a reunir les diferents persones que es troben investigant temàtiques com l'estudi de la cultura festiva, l'ús i consum de substàncies, la sexualitat en l'oci nocturn, la queridat en espais d'oci o la música, entre altres. Començarà a partir de les 4 de la vesprada en la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de València. Acicom us invita a l'acte de presentació de l'informe de l'estat de la cultura en Espanya, de la Fundació Alternatives, enguany amb el monogràfic dedicat al sector audiovisual. Tindrà lloc en el Saló d'Actes del Movim a les 6 de la vesprada. Sí, dir-vos que hem organitzat com Acicom esta jornada que venim des del 2017 i està oberta a tot el món. Teniu la forma d'inscripció en la pàgina web d'Acicom, acicom.org, per a reservar la vostra plaça. I enguany, per una banda, se fa l'anàlisi de la situació de la cultura en Espanya a través de la consulta a un centenar d'agents culturals, i per altra banda se tractarà el tema monogràfic del sector audiovisual, la seva situació present, del futur, i com en una implicació de persones a nivell d'espanyol i persones també de referents valencians de la cultura. També dir-vos, si algú té molt d'interès, que fem un dinar conversa oberta restringida a migdia en el Centre Octubre, que també és una pràctica d'un espai interessant. Si algú té interès també en això, podeu escriure-nos a ciutadaniaicomunicació@gmail.com, ciutadaniaicomunicació@gmail.com. S'endinsem ja en el mes de març. El pròxim dimecres 1 de març, de vesprada, ABACU, Associació Valenciana de Consumidors i Usuaris, organitza la jornada Digitalització i Algo Más, on es parlarà del present i el futur d'un fenomen tan omnipresent com la digitalització. Tota la informació al seu web, abacu.es. També el 1 de març, a les 6, a la seu d'Intersindical Valenciana, es convoca la reunió general a les organitzacions participants en la trobada de municipalisme de València, realitzades els passats dies 27 i 28 de gener. Es tracta d'aprovar les conclusions utilitzant el document esborrany realitzat per l'equip de coordinació. Per a més informació, trobadamunicipalistavlc@gmail.com.
El dia 3, ASICOM i l'IES Enric Valor de Picanya organitzen en el patrocini de la Conselleria de Sanitat Universal i els EMAS de l'Ajuntament de València la jornada Menjar S3, saludable, sostenible i solidari, als centres educatius valencians de 9 a 2 hores, a la sala d'actes de la Direcció General de Salut Pública a l'Avenida Catalunya. Participaran múltiples i diverses iniciatives relacionades amb una alimentació diferent. Centres educatius, equips universitaris, xarxes ciutadanes... Més informació en asicom.org. I ja per últim, el divendres 3 de març, Joventut pel Clima celebra una nova vaga global pel clima a nivell internacional, que tindrà la seva rèplica a València. Estigueu atents a les xarxes del moviment, tant Instagram com Twitter, per als darrers anuncis. És @joventutxclimavlc. I recordar-vos que, ja ho hem dit, en l'entrevista l'hem fet a Anna Noguera, que el dia 24, a les 12 de migdia, tindrà ocasió la declaració de València de neurodrets en el Centre del Carme, Centre de Cultura Contemporània del Carme, en la sala, pregunteu ahí en la sala, que serà la sala Reflectori, que, per tant, se presenta per primera vegada en tota Espanya una declaració de neurodrets com per afegir a la Declaració Universal dels Drets Humans. Res més, i així hem aplegat en un dia intens. Voleu afegir alguna cosa, Sara o Sergi? Res, que els que tinguin temps lliure, que ja saben que cultura i comunicació, pues ja per a rato a València. Sempre tenim una gran agenda per a proporcionar. Vol dir, la ciutadania està viva i aportant nombrosos espais de reflexió. Vos convidem a fer-nos aplegar també al programa, ve directament a Ràdio Clara o ve directament a València Clara i Transparent, que recorde, el correu nostre és claraitransparent@gmail.com. Dir-vos que estem el programa, el fem i editem en audiovisual en el canal de canal.com de YouTube, i teniu ahí també els enllaços d'informació. Gràcies per escoltar-nos, i avui ha hagut interacció, suposo que tot és molt interessant i no heu preguntat ni heu arribat, però tenim oberts els de Telegram i de Clara, i també el telèfon de poder fer més, i fins la vinent el dimecres que ve a les 11 farem a les 11. Ens veiem. Salut. Fins així l'espai de València Clara i Transparent des d'ACICO, l'Associació Ciutadana i Comunicació, al llibre de Ràdio Clara.